bueno, és un partit de rodatge, tan sols porten a entrenar la plantilla 2 setmanes, un projecte de molta il·lusió, en gent jove, que feia molts anys que no jugava a l'entitat, del futbol base, i després un entrenador molt preparat a nivell d'estudis esportius i tot això, i amb molta il·lusió. En un tenit jove, gent jove i gent veterana de fa molts anys que juguen a la sènia, molt comprometuda en el club i amb molta il·lusió. Jo tinc d'aclarir que no estic a la directiva simplement perquè sóc un aficionat de la sènia, però com la gran directiva de la sènia estan treballada, tots estan als cavalls per a treure aquest projecte endavant. L'objectiu, degut a la categoria que és tan forta, és mantindre la categoria i jugar partit a portet sense pressió, perquè això és un projecte a llarg termini. Compromís de la gent veterana de l'equip, jugadors intermitjos que porten molt de temps en natros, 2 o 3 forasters o 4 que tenim de molta qualitat, i sobretot donar oportunitat a la gent jove i en objectiu de treure equips per al primer equip des del futbol base. Aquest és l'objectiu de la sènia. Marcar-se la classificació, nosaltres en mantindre la categoria, ja estem satisfeixos, jo penso. Si podem estar més a dalt, doncs millor que millor, que al ser una lliga curta sempre n'hi ha possibilitats de fer una sorpresa, com l'any passat doncs va ser l'Aldeana, que va fer una temporada impressionant. Sí, el que passa que avui ja va assistir més gent al partit del trofeu del Vila de la Sènia perquè no coincidien ni els vots ni les curses de cavalls, i avui és un dia doncs, de més tranquil, pot ser, però bueno, tenim una afició fabulosa, com sempre, que està top en l'equip i per a nosaltres la millor afició de la comarca.